Avui ens acompanya Dolors Nadal, ella és cap de la llista del Partit Popular de Catalunya per Barcelona a les properes eleccions. Benvinguda, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, bona tarda. Com ja ha vist, ha pogut veure, el Cercle de Dones de Negoci és un lloc on moltes dones professionals ens reunim per conversar sobre plans de futur. A mi m'agradaria fer-li la primera pregunta. Quina és la visió de la política econòmica del seu partit de cara a les properes eleccions? Bé, el primer que veiem és que el president del govern està enganyant els ciutadans, no? Ens va enganyar quan va haver l'atemptat de la T4 i va dir que no negociaria meta i va seguir negociant, i ara torna a enganyar els ciutadans perquè, en definitiva, fixi's vostè, fa pocs dies ha tornat a dir que no estem en cap situació de crisi quan tenim tots els indicadors que diuen exactament el contrari. Les hipoteques pels núvols, els preus realment que fan molt difícil arribar a fi de mes a les famílies, la caiguda de les borses i les darreres dades de l'atur, que són autènticament dramàtiques, no? De fet, els líders europeus es reuneixen per decidir què han de fer per encarar aquesta crisi i ni tan sols el conviden, perquè, clar, com han de convidar algú perquè parli d'una crisi que nega que existeix? A més de que hem tingut una política completament extravagant i errònia que ens ha fet completament indiferent quina sigui l'opinió d'Espanya en el món. Creiem que la situació és de crisi i creiem que s'han de portar reformes estructurals imprescindibles que s'haguessin hagut de fer aquesta legislatura, que no s'han fet, i aquesta és l'oferta del Partit Popular. Hem demostrat que hem sabut gestionar les crisis. Fixi's vostè, l'any 96 no haguessin complert cap requisit per entrar a l'euro. Imagini's les dones empresàries, les dones emprenedores, les dones que tenen un projecte de futur, com es haguessin trobat de no haver estat un govern del Partit Popular qui va complir tots els requisits per estar en l'euro. Per tant, un programa de reformes, de baixada d'impostos, de pujada de pensions, allò que sempre ha practicat el Partit Popular. Jo li deixo en les mans de totes dues, de la Mònica Ramon i de l'Helena, perquè elles tenen un munt de qüestions que al cap i a la fi és el que totes les dones del cercle volen saber. A nosaltres ens agradaria concretar una miqueta més amb els aspectes o mesures que han inclòs dintre del seu programa vers, per exemple, les micro i les pimes, que són el tamany d'empresa que normalment tenim les dones empresàries. Bé, el primer, perquè jo crec que hi ha que les dones el que necessitem és que ens garanteixin la igualtat d'oportunitats, no? I no hi ha millor garantia d'igualtat d'oportunitats que l'accés al món de treball. En aquest moment, en el nostre mercat laboral ens trobem amb un gap molt gran, 8 milions de dones que treballen front a 12 milions d'homes que treballen. Vull dir, les mesures que nosaltres prendrem perquè realment considerem que això és un malbaratament de capital humà i que el país tampoc no s'ho pot permetre, no? Per dues raons: per garantir la igualtat d'oportunitat de les dones i també perquè el país no es pot permetre de malbaratar un capital humà d'aquestes característiques. Per tant, mesures per promoure l'ocupació de les dones, perquè en les darreres xifres de l'atur, de 144.000 aturats nous que hi ha hagut aquest mes de gener, imagini's, és que esgarrifa de pensar-ho, 4.400 aturats nous cada dia. Les més perjudicades també hem estat les dones. Per tant, primera mesura, incorporar plenament la dona en el món laboral, salvar aquest gap, no? A partir d'aquí, mesures concretes. Les hem anat anunciant. En primer lloc, doncs, la reforma en profunditat de l'impost de la renda de les persones físiques, que tindrà un impacte general i que, per exemple, fixis, una parella amb dues criatures que tots dos treballen i que tinguin uns ingressos de 45.000 euros, l'estalvi en la seva factura fiscal serà de 3.000 euros. Bé, això és un incentiu també perquè les dones s'incorporin. Concretament en matèria d'empresa, la baixada de l'impost de societats, especialment per les pimes, que és del que parlàvem, no? Per les empreses quedaran un 25% i per les pimes, per les més grans empreses un 25% i per les pimes una reducció fins a un 20%, perquè és que no pot ser. Nosaltres estem competint en països en el nostre entorn europeu que tenen un impost de societats molt més baix que el nostre i per tant no podem competir. Una altra mesura concreta, els 1.000 euros de deducció en la quota per dones treballadores, també de l'impost de la renda. És a dir, hi ha un doble benefici per les dones. A més de
l'impacte general que tindrà la reforma genèrica de l'IRPF, a més una mesura concreta específica per dones que representarà un estalvi de 1.000 euros de deducció de la seva quota. Puc seguir, perquè és que hi ha mesures que crec que són d'una gran importància. De totes maneres, amb el tema concret de les micro i de les pimes, també han contemplat alguna mesura per, des de la despesa pública, aplicar-la d'alguna manera amb aquestes micro i pimes per tal de la seva aportació a l'economia? No, sens dubte, i a més el que han fet és una altra cosa, treure aquelles barreres que impedeixen, que barren el pas a tantes iniciatives de dones, oi? Perquè ben segur que hi ha dones que posant-hi molt de talent i molta empenta i molt de coratge per aconseguir un capital necessari per posar en marxa una empresa, es troba en tantes traves a la creació d'empresa que arriba un moment que diu, escolta, ja n'estic fins al clatell, no puc més i abandono. Tantes dones també, naturalment, molta gent. Fixi's, nosaltres ens hem compromès que per posar en marxa una empresa no es trigarà més enllà de 48 hores. Vostès saben que en el nostre país estàvem en una situació realment que ens equiparava a països com Kènia, de traves a la creació d'empresa. I quins ajuts n'hi haurà a aquestes persones? O les persones que ja han muntat l'empresa que no hem tingut cap ajut? Quin benefici tindrem ara? Concret. O sigui, les persones que ja portem, les micros o pimes, dones que hem muntat negocis, no han tingut cap ajut. O sigui, hem tingut que buscar entre nosaltres les solucions. Ara mateix, que som dones que estem aportant economia a Catalunya, quin benefici ens comportarà? Perquè a mi em semblen molt bé les noves perquè les obrim la porta, però les que ja estem... No, sens dubte. L'impacte de la reforma fiscal, ja dic que serà la reforma fiscal més important de la història de la democràcia i sobretot l'impacte que tindrà a les que ja estan, imagini's, les dones viuen fonamentalment en el món de les pimes, és que en les pimes diguem que aquesta capacitat d'iniciativa i tal es plasma en les petites empreses o les micro, no? Vull dir, l'impacte econòmic que té la reducció de l'impost de societats, jo penso que se'n veuran beneficiades especialment les dones. A més es parlava d'un reconeixement de l'aportació que es fa des d'aquestes petites i mitjanes o les microempreses, naturalment, posar-nos en condicions de competir. És a dir, no pot ser que ara estiguem en una situació en la qual sigui molt i molt difícil competir amb el nostre entorn, no? Estem en un